Sí, jo sí. Són de meteo, aquests. Sortem a les xarxes. Vale, s'aguanta ja. Lluís, en dos. Vale, aguanto. Fem el torrevispa. Collirem el cargol central. Vale, David, si volguessis connectar ja està collada. Llavors l'orientarem. Si tu la veus, ho podràs fer-ho? Com t'anirà? Ho dic si vols, perquè ara ja estem a la fase final. Un segon. Fem el cargol central. Hòstia, dona poques voltes. Però bueno, és suficient. Mira, torna més. I ara jo... Vale. Cargol, el botó, ho veuràs més bé tu, Lluís, Que jo ho veig. Explico-ho. Vale. Ja ho fa. Està encès en intermitent. Hauràs de collar, Així. Deixo, Vinga. Això està passant molt bé. Això serà al principi d'un gran camí. Això promet. Va. Aquest dron tan maco. Veus la càmera? Lluís? T'està gravant la càmera de dalt. La veus? No sé si et veu. Vale. Paro la grapó.